a carregar-se la creu, fou crucificat i morí abandonat. Maria va plorar el seu fill. Portant la creu, Jesús surt del gri del Calvari. Jesús està penjat entre el cel i la terra. La terra l'ha expulsat, agonitza. La justícia humana ha pogut condemnar-lo a mort, però no ha pogut imposar-li el sentit de la seva mort. Al peu de la creu, Maria va plorar el seu fill. En el nostre temps, Jesús continua morint amb la creu. Qui ha decidit seguir Jesús s'ha compromès a seguir la seva vida i el seu destí. Aquest compromís significa acceptar la vida, no per aconseguir una satisfacció egoista, sinó per satisfer les necessitats dels altres, sobretot dels pobres. Morir així és compartir l'amor de Jesús. Us adorem, Senyor, i us beneïm, perquè per la vostra santa creu heu redimit el món. En aquell temps, Jesús fou sepultat, ressuscità i va ascendir al cel. Josep d'Arimatea col·locà el cos de Jesús en un sepulcre que havia fet excavar a la roca i feu rodolar una pedra per tancar-lo. Amb la seva mort, Jesús davallà al fons de la soledat. Per això ens pot dir: no tingueu por, jo he vençut la mort. En el nostre temps s'està produint la resurrecció. La resurrecció no és un fet del passat. És l'inici d'un nou ordre en què la vida ha de triomfar sobre la mort. El Senyor ressuscitat continua vivent de forma inefable en nosaltres, en les nostres relacions socials i en la nostra història. La resurrecció és un procés que Jesús va endegar i que s'ha d'expandir fins a transformar tota la creació.
sempre que en el món floreix un acte de vida autèntic, sempre que la justícia triomfa sobre la voluntat de poder, sempre que la gràcia supera la força del pecat, sempre que l'amor priva sobre l'interès, creix i s'afiança el procés de la resurrecció. Us adorem, Senyor, i us beneïm, perquè per la vostra Santa Creu heu redimit el món.
Thank you.